Hola, sóc l'Àngela d'Em Fa Feliç i avui no us porto cap podcast. Si us desil·lusiono ho sento, avui que us porto són els experiments que hem estat fent aquest cap de setmana, bàsicament dissabte amb la Bego. Si em voleu trobar a les xarxes, us ho deixo per aquí baix, sóc Em Fa Feliç tant a Instagram com a Ravelry i a YouTube, que aquí és on estem i em veieu, vale? Com podeu veure, avui estic gravant al vespre, tenim llum artificial, un aro d'esos que fa llumet, però és només la presentació, us gravo una mica presentació i una mica d'explicació de final. Què hem fet d'experiments? Ja fa uns dies, setmanes, que estàvem mirant uns vídeos de gent que tenyeix amb tints comestibles. Colorants alimentaris, tints comestibles, que malament. Colorants alimentaris per tenyir llana. Doncs això és el que jo volia provar. I anar buscant, buscava on podia comprar troques que estessin bé de preu i això. I dic, què punyetes, i per què no vaig a una botiga per aquí a prop i compro unes llanes així de color blanc i basquet i mates? L'única condició que sé que hi ha per poder tenyir amb colorants alimentaris és que la llana ha de ser mínim el 50% d'origen animal, proteïna. Digue-li hola a la boira, ella m'opero per su casa. Doncs això. Llavors, el que vam fer, us ho explico una miqueta. Per cert, no us explicaré ni quines quantitats de tint he posat, ni res en tot el vídeo, és més que res, que veieu l'aventura d'experimentar i provar una cosa nova. Doncs això, el dissabte passat, avui és dilluns, dissabte passat al matí ens vam trobar amb la Bego, vàrem anar a l'Anfra, aquí a Girona, i vam comprar al final 8 troques de Katia Merino bàsic i 2 troques de Socus. Socus d'ADR, és llana de mitjons, si contem que la Katia Merino bàsic són 52% llana merino, 48% acrílic, que ja veureu després el que ens sembla que va passar va ser per culpa de la composició. I el Socus sí que és de mitjons, que és el 75% llana, 25% nylon, un clàssic. Val? No sé si us posaré una foto o us posaré un petit vídeo que vaig fer en com eren les llanes al principi. Al principi de tot eren pilotes. Val? Vam agafar la demanadora i la vam transformar en el que és una madeixa per poder tenyir-la molt més fàcil. Tot s'ha de dir, en pilota també es podria tenyir, però ja són altres tècniques i altres coses rares. A tot això vam provar 4 tècniques diferents amb la Katia i una altra amb la de Socus. Vam comprar 8 troques, comptant que cada una se'n quedaria una de cada experiment. Som 2 persones, 8 troques, són 4 per cada una, més la de mitjons. D'acord? Mitjons ja veureu en el vídeo que no era blanca, la meva era de color rosa, la de la Bego era de color verd. I volíem veure com funcionaven també tinguent aquesta base de color de fons i sobretintar-les. Val? Doncs això, ens vam gastar 44 euros per les 10 troques, que no està mal. Conteu que cada troca de Katia Merino bàsic són 50 grams, l'única que eren 100 grams, 50 grams i quan eren 120 metres, si no m'equivoco. I en canvi les Socus són 100 grams, 400 metres, o sigui, fingerings realment de mitjons. Doncs ja sense més preàmbuls us deixo amb l'Àngela del dissabte passat, que us explicarà les coses que hem anat fent. Molt bon dia. Digues bon dia. Bon dia. Avui estem fent un experiment amb la Bego. Pretenem tenyir... No podia ser d'una altra manera, Sí, no podia ser d'una altra manera. Pretenim tenyir llana. I per fer l'experiment i volem tenyir amb colorants alimentaris, hem agafat i hem comprat llana industrial en color cru. En aquest cas, bàsic merino, que això és 52% llana, 48% acrílic. A partir del 50% de proteïna animal ja es podria tenyir amb colorant alimentari.
Doncs aquí estem, i ara mateix, doncs mira, aquí teniu Bon dia. a la Bego, que ara agafaré i enganxaré un costat, perquè ho faré més de benar per aconseguir tenir madeixes com això. Vale? I aquest serà el primer pas per tenyir les nostres llanes, i a veure què passa. Ara us seguiré fent vídeos, anirem ensenyant tot com hem anat fent. Fins ara! Bueno, aquí veieu que la Bego agafa i li posem un nus aquí a la debanadora, amb molt de cuidadín, per agafar i que no se'ns escorri. Val? I aquí va embolicant la troca. Al ser unes troques, ser uns cabdells d'aquests de Càtia, agafat i hem descobert que si el fem anar de mig, de dins, agafem el fil de dins i llavors no se'ns fa un nus quan ja està fluix. I ja veieu aquí anar fent. Ara aquesta és l'única que no li estic aguantant per sota la Bego, perquè això sembla que se'n vagi d'anar de mare. És un tio vivo. Sí, podem dir que és això, és un tio vivo, vale? I el primer que fem és això. Hem comprat 4 troques d'aquestes de Càtia Basic Merino i hem comprat també dues... Perdoneu, sí, veritat. 4 per cap. Vale? I llavors també hem comprat això, Socos d'ADR, que aquest el que farem és una sobretintada. I a veure què passa. Ja anireu veient. Ara ja les tenim aquí totes fetes madeixa i anirem cap a la cuina i continuarem. Bueno, ara aquí dins hi tenim com 4 litres d'aigua perquè la meca sola és super enorme de la muerte, vale? I hem ficat 3 culleres de vinagre, 4 d'aquest vinagre així que hem comprat al bon preu, vinagre blanc, vale? No diguis marques. No dic marques, però l'hem comprat al bon preu. No em subvencionen. Hola, senyors bon preu. I ara aquí, això ho he tingut en remull com que està mitja hora, 20 minuts ja és mitja hora. Vale? I ara el que farem és ficar-ho aquí. Aquí dins tenim un color... què era? Raspberry, frambuesa. Un color frambuesa bastant heavy. Llavors, la idea és submergiré una part, deixaré anar i cada cop anirem baixant més i al final de tot ho deixarem a dins. Vale? Pues ja sabeu, oi? No, si fem les dues a la vegada, si han de quedar iguals, hem de ficar a la vegada. Posa creuats. No, hombre, no. És colorant alimentari. Un màxim que puc quedar és pitufo. Pitufo no. Bueno, no, pitufo no. Seria la diosa de la sangre. Mira, veieu? Aquí la tenim. O jo soc baixeta o la cosa aquesta és molt alta. És baixeta. Potser la propera les troques les farem una mica més curtes, Vols que les pugi? És que les pugi l'altra, la giganta, saps? La giganta verde. I així, fins que ens agafarà un color heavy. Tot això ve que jo he agafat i he estat mirant uns vídeos d'una palla que es diu Chemnitz. Una palla, por favor, habla com... Bueno, una noia en el YouTube que té un canal que agafa i explica com tenyeix ella, ella és tinturera i sempre està fent experiments també amb tints amb colorants alimentaris. ¿Vale? Ahora sí, ¿quieres que coja yo para que no te tiñas? No me voy a teñir. Mujer de poca fe. ¿Vale? Que mono. Aquest, mira, quan hem fet els nusos aquests... Fa un poc. Que cabren aquests. Quan hem fet els nusos hem mirat que no estessin molt forts. Molt apretats. Això, molt apretats. Perdoneu, que una se pone nerviosa quan dobla. Ala, ja el tinc a dins. I ara agafo i remeno una mica. I el que farem és mirar que agafi tot el color fins que l'aigua aquesta en vinagre ens quedi transparent. Com ho veurem si l'aigua queda transparent? Pues senzillament amb una cullera que no és aquesta perquè ja té color, una cullera normal. Això és una cuchilla. No, és una cuchilla. No sé ni casa meu on estan les coses. Pues ara mateix tenim vermell, perquè això està vermell, pues quan surti transparent. Jo ara això que ja ho tinc aquí dins, el que faré és tornar-lo a posar a foc molt baix, 10-15 minuts, que és el que deia la noia aquesta. Pues apa, li torno a donar el foc perquè l'he parat. I a foc ben baixet, mira, posarem a el 3. Vale? I perquè veieu, així va el color. La Bego aspira a que d'aquí
en surti el seu síndri estimat. Perdó, el seu síndri estimat. Ara, síndria, que porto 2 anys. Sí, 2 anys he estat buscant un color síndria per fer un jersei de la Isabel Crema. Vale? Pues eso. Ja comença a aclarir l'aigua. Sí, l'aigua ja comença a voler transparentar. Si volguéssim que això pillés més ràpid, hi tiraríem més àcid, o sigui, més vinagre. De moment, no sé, ho deixem així, no? Sí, sí. Doncs pues ara, que descansi una estoneta, uns 15 minutets hem dit, no? 10-15 minuts, fins que l'aigua ens ha sortit clara, ja ho anirem vigilant. Com estem dient, estem fent, que ara ja se m'ha acudit, els experiments de la mosca. Exactament. Vale? Els experiments de la mosca, capítol número 1. Las aventuras de Abelino y Pepa. Esa es otra, las aventuras de Abelino y Pepa. Pepa, Abelino. Per servir-les. Vale? Doncs així. Doncs ens veiem d'aquí una estoneta quan traiem això. Vale? Fins ara! Apa, adeu. Vist així amb llum de sol, aquest és el gorronyo que hem tret del foc. L'aigua no ens ha acabat de quedar clara com volíem, però dona igual perquè ara el següent experiment serà de 2 colors i el primer és un carbassa, com que ens ha quedat molt groc i quedarà més carbassa. Us ensenyo l'olla. Veieu? Ha quedat una mica, no molt, però queda color a l'olla. Però no passa res, però que dèiem que ara el següent que vindrà li afegirem el carbassa. Com no? Sí, el carbassa em dic que sí, és el turquès que em dic que no. Bé, ara anem amb el segon experiment, que serà que mitja roca sigui d'un color, mitja de l'altre. Com que la Bego és més alta que jo, doncs ho farà ella. No juntis tant, no baixis tant. Primer només la part de baix. Això en principi és un carbassa, com que hem deixat un resto rosat, i es queda. No baixis tan quieta. I ara amunt. Bé, primer ens interessa que sigui la punta aquesta la que està mullada. I després ja anirem tirant cap a dalt. ¿Os imagináis que ahora me resbala? ¿Y la lío? No, liar-la no la lies, tindríem una troca taronja del copón. Vale? Per cert, que sapigueu que això que tenim, com he dit abans, és Katia Basic Merino, era? Sí. Vale? I hem agafat i són troques de 50 grams, de manera que cada troca d'aquestes, cada mateixa d'aquestes és 50 grams. Pots baixar una mica més, Bego, si vols. I així, i anar fent. I després tornarem quan fem el que és l'altre color. D'acord? Apa, fins ara. Bé, com tot s'ha d'explicar, perquè veieu, hem agafat i hem tornat a ficar a l'olla, aquesta vegada amb aigua i àcid cítric, les primeres 2 troques. Àcid cítric, que clar, jo el tinc d'Alemanya. Vale? Doncs anem a agafar, l'hem tornat a ficar perquè estava, no parava de sagnar. L'aigua seguia sortia de color rosa. I ara aquesta, veiem que aquí ja no està perdent. Amb l'àcid cítric sembla que... Ui, espereu, que no m'hi veig a través de la càmera. Sembla que ja el tenim clar, però això és l'àcid cítric, perquè a més li he fotut una concentració que la flipes. Vale? Per una altra banda, a l'altra olla, aquí, que estic per tirar àcid cítric també, i tenim el carbassa, que ha fet la Bego així en plan pulpo a la gallega, vale? I si miro... Ui, no em vull cremar, Què, diem que això és clar o què? Queda res, molt poquet. Queda molt poquet. Però amb aquesta, a l'olla primera, que és amb la mateixa aigua que estem aprofitant tota l'estona, també hi hem tirat àcid cítric. I em sembla que ara, abans d'afegir el blau turquès que li volem posar aquesta... Au, conyo! Aquesta punta d'aquí, doncs agafarem segurament, també tirarem àcid cítric a l'olla. Vale? O sigui que segurament pot ser que els speckles se'ns quedin per un altre dia. Però així, mireu aquí la Bego, aguantant, valenta, tenyint i vestida de blanc, con un par. Que sí, no? Sí, sí. Però a ella no li ha costat gens això posar-se els guants, perquè clar, com que és de la sanitat i estan tot el punyetero dia així, és el que hi ha. En canvi jo, mira, les manetes lliures, i si me tenya això no passa res. I el color aquest, mira, anar perdent, anar sagnant, t'acabaràs cremant, Bego. No quema. Em fa yuyu. No, mira, clarito, Claret i encara no ha arribat a fer la calor que tocaria. Ens esperem igualment que acabi d'agafar la caloreta,
abans de treure d'aquí i tornar a netejar i esperem que aquesta vegada sí que surti l'aigua clara. I així. Haig de dir, Ara què diu la Bego? l'Angie diu que expliquem tots els errors. Aquesta vegada no tenim cap error perquè estem experimentant. La segona vegada, si ho tornem a fer, quan ho tornem a fer, que segur que ho fem, perquè som així nosaltres, després sí que hi haurà errors. La primera vegada mai. Pues això. I aquí seguim, el que dèiem, amb els experiments de la mosca. Aviam si aquest acaba d'aclarir l'aigua del tot. M'agrada. Sí, si pilla un color mango seria la reletxe, però no ho crec. M'agrada. Perquè clar, hem deixat la olla amb les miques de vermell que ens havia quedat d'aquest altre d'aquí, i llavors, clar, ja no és tant un carbassa com volíem en un principi, sinó s'ha tornat vermellós. Però poder, quan assequi això, Mira. això quan assequi poder... Aquesta sí que quema poco, A xatí. Pues agafarem i tirem la carbassa que volíem. Doncs això era l'experiment número 2, troca de llanes, experiment número 1, s'ho està pensant. Mira, fa una bombolleta, pobreta. A veure, quan la tregui la renti ja veurem què passa. A part que se'ns ha enredat un munt, Això també us ho he de dir. Sí, perquè l'hem lligat poc. Només l'hem lligat per dos costats. En canvi, aquestes ja les següents ja hem lligat per 4 puestos. Que és igual, Perquè el lligam, mira on està tot. Aquí baix. Ai, con un par. El que hem d'aprendre a lligar, també. Cosa nova, tilla. Pues fins aquí una estona i ja us direm com ha quedat tot això. I ara anem a afegir el segon color, aquesta, que mira que xula que ha quedat, Això amb la carbassa sembla al final que té un color mango. Doncs aquesta, ara afegirem l'altra punta en el turquès que hem posat aquí. Suposem que és turquès per la barreja que hem fet. A veure què, de poquito, puntita primer i anar fent, perquè volem que ens quedi carbassa de l'altre costat. El que sí que hem fet és, ja ho heu vist abans, que hem afegit àcid cítric a la mescla per tenir una mica més d'acidesa i veure si pilla millor. A veure, es va agafant un to així verd. Què passarà amb l'invent aquest? Però així, com si fos pulpo a la gallega, doncs anar-hi anant. Així anirem fent la Bego, que bé, tenir una amiga que sigui més alta que tu. Amb el que hemos quedado. Ahí està, així et fan aquestes coses, Mireu, ja va agafant aquest color tan xulo. I per cert, veieu que el got allà que tenim és on teníem, que és el color desfet amb aigua, compteu que hem tirat apenas la meitat, perquè tenim por de que no ens acabi d'agafar tot. Vale? I hi ha algú que es queixa aquí. Qui hi ha que es queixa? Què està? Mireu. La boira pren el sol. Digues hola, boira. Digues hola, carinyo. Guapa. Doncs això, aquí ens teniu. També ens teniu aquí bevent, sapigueu que això no és suc. Això és suc de taronja. Suc de taronja amb el cava que ha sobrat del cap d'any. Jo no n'he begut. De què no has begut? Cava, jo he begut suc de taronja. Sí, per això no trobo el seu got. Mireu, el seu got està allà. Allà el tenim. I aquí tinc la vermella d'abans, que la tinc aquí perquè se'm refreda una mica. Com crema. Abans de poder rentar-la una altra vegada i mirarem si sagna o no sagna o veiem què passa. Mireu el color. Uah! Mireu com està quedant aquest color. L'Angie me dirà que la submergi més, però és que a mi m'agrada això. A mi m'agrada això. Ja, però saps que ens ha de quedar l'aigua clara, oi? Ho sé, però no ho ficaré tot, Pues això. Vale, no fiquis tot. Madre mía. Una mica més, sí, però Vale. el que pengi d'aquí. Vale, pues ja està. I el truco al mendruco que fa la Bego, agafa el penja i el deixa allà. Ala, que te den. Igualment el color ja pujarà una mica, per capil·laritat és normal. Llavors ja puja una mica. I així, aquí no veiem res. Això està fosc. Oscuro, Darth Vader. Aviam què passa. Pues apa, experiment número 3, mentre acabem de refer, acabar d'apretar l'experiment número 2. Aquestes dues troques estan en sec. Estan fetes troca, però suau, està deixat una mica suelto. De manera que es tenyirà per on arribi el color i on no, en principi quedarà blanc. Farem amb diversos colors, ja ho veureu. Primer, submergim la llana, si mires aquí l'olla, submergim la llana i veu que tenim un primer color, que això suposem que quedarà una mica rosat. Fem així, les posem en sec
Llepa. I que agafin el color. Si tot va normal com hauria, doncs ens trobarem que hi haurà puestos on ja haurà resistit i no haurà agafat color. I ara, com sempre, agafem, ho tenim aquí, mirem de no moure-ho gaire perquè no ens entri el color fins al fons del tot, i després ja quan veiem que un altre cop ens sortís l'aigua clara, que ja veieu que aquí ens surt rosa encara, doncs llavors ho traurem i farem el següent color, allò, desfarem tota la troca, la tornarem a embolicar, mirant que ens quedi exposat trossos blancs i ja. A veure què passa, que l'igual la tenim tota rosa i no ens posa res? Doncs potser el que hem de fer és que hi hagi més resistència. Potser el que podrem fer, com que els altres colors són una mica més potents, el que farem és embolicar-la més forta, de manera que tindrem la resistència dins i ens quedarà rosa tota la resistència. De moment, així anem, a veure què passa. Sí? Bueno, ja hem tret, la primera vegada s'ha refredat una mica, el que dèiem que agafa bastant rosa, on ha fet resistència ha quedat blanc, i així. Ara el que hem de mirar és que ara tornem a embolicar-ho i mirem que la... Ja me'n sortiré, us ho diré cantant. I mirem que... Ja ho he enredat, perdoneu. Hem de vigilar que ens miri de quedar una mica més el que és la part blanca cap a fora. Costa unes miques perquè, clar, entre que està molt... Encara està tèbia, no està pas calent i tot. I donar una mica més de volta. Que si no això no cargola. No, això és com un pretzel, Ara s'ha cap allà. I emboliquem. Ja veieu que mira, queda una mica de blanc així per fora. Aquí ja tinc el foc que el posaré unes miques. I posarem, Bego, ¿era aquest o aquest el turquès? Aquest, sí? Ese es el turquesa, el otro es el verde. Vale. Doncs ara ficarem turquesa i no molt, només unes miques, hem dit. Ja veieu que l'aigua no ens ha quedat neta, però la vida és així. Tiro-te una mica de turquesa. Barrejo. Vamos, negro. Sembla. I ara ficarem un altre cop les dues troques. I mirar de no moure. Ja li he posat el foc. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Sí. Bueno, aquí ja tenim el resultat del primer. Mira, la Bego està cansada ja. Está cansada. No estoy cansada. Bueno, es que cansa. No es tan rápido como nosotras nos esperábamos. Ai, en català. Que no és tan ràpid, això. Que és el primer color, que van posar molt de vermell, molt de tint. N'ha perdut molt. Però creiem que també és perquè això és 52% llana i 48% acrílic. Llavors, amb l'acrílic, clar, el color alimentari no pilla. És el que hi ha de ser fibra animal. Sí. Però bueno, no està mal el color. No, la veritat és que no. Alguna cosa farem. Mitjons. No es pot fer mitjons amb això. Ah, no es pot fer mitjons, vale. O sí? Sí, per què no? Bueno, Per dormir. Sí, però això tan gruixut no m'ho posaré pas jo. Jo sí. Tu no, que el friolera que eres. M'agraden finets per poder posar sabates sense haver-me treure els mitjons i canviar-me'ls. Doncs això, aquest és el número 1. A fora a la terrassa ja tinc assecant l'invent número 2. I a la olla? I a la olla l'invent número 3. Espereu que us ho porto. De moment aquí va, esperant que claregi encara més l'aigua i està agafant un color sirena que va bé. Sí. Hem dit que hem de tenir més paciència. Sí. Perquè ho volem tot Ja. paller. I no pot ser. I no. No pot ser. Esto no es la pulga Benito. No, o sigui que res, esperar una miqueta més, ho desfarem i mirarem si encara li afegim un verd. Sí. Que segurament serà que sí. I aquí seguim amb els experiments. Això és llana Socus de mitjons que ja ve tenyida. El que estem fent és sobretenyir i veure com queda i veure què passa.
Ara mateix el que hem pensat, tenim el color que tenim és verd, val? De manera que veieu que el verd agafa verd, el rosa també agafa verd, i hem pensat que el que és el rosa entrarà menys en l'aigua, menys en el tint, que el verd. De manera que després al revés, quan li posem rosa, el rosa baixarà més en el tint que el verd. I veurem què passa. Jo ja em veig que això acabarà marrón. Com ho veus tu, Bego? No sé. No, ja queda bé. Mira. Sí. Aquí amb la tècnica del pulpo feira, que li hem batejat. Pulpo feira. El pulpo feira. Vale? I això ja veurem com queda. El que no us hem ensenyat, que ara us ho vaig a buscar, és com està aquelles troques que hem posat en sec. Doncs aquestes són les troques que hem ficat en forma de troca en sec. Primer hem remullat amb el rosa, que ja sabíem que no seria un vermell, seria un rosa. Després amb el turquès, que per això n'ha quedat en verd. I al final hem posat groc. Entremig de cada una hem obert la troca i l'hem tornat a embolicar, perquè quedessin exposades diferents zones. I com podeu veure, aquí tenim inclús alguns trossos, veieu que tenim els diferents colors. Aviam. Tenim els diferents colors, inclús queda una mica de blanc. Ara estem esperant que refredi abans de netejar el que és la llana. Tu estigues per allò, que no se'ns en vagi de mare. No se'ns va, no se'ns va. Vale? Veieu, també hi ha groc, mira aquí en aquesta punta. Veieu? I així. I mentre estem fent això, aquesta refreda abans que no el netegem. I aquest d'aquí tenim en remull aquesta vegada amb aigua i vinagre, que això ho tenyirem de groc i provarem de fer speckles amb colorant alimentari igualment. Espera, que no es veu. Aquí la destroyer total. Mira-lo que contenta que està. Aquí, con el pulpo feira. Apa, doncs això, seguim fent experiments. Bueno, família, com veieu, no hem submergit pas tot. La meva, que és aquesta d'aquí, la rosa, l'hem submergit per rosa i per verda. La Bego ha girat la seva per submergiu que no estava tenyit al tint rosa o com li vulguis dir. Vale? Jo ara encara he ficat una mica més d'aquest cap a dins i veieu que aquí l'aigua ja pràcticament la tenim clara, aquest d'aquí res ja estarà. A la que vegi jo que l'aigua està més clara acabaré fotent almenys el meu cabdell tot a dins. Jo no. La Bego diu que no. I per un altre costat aquí tenim això, aquestes dues últimes... Que la Bego, com que li hem molat això al pulpo feira, agafarem i farem que de la part baixa tingui més groc i després faci com un degradé fins a dalt de tot. I amb aquesta, a més, quan traiem aquesta llana d'aquí, l'estirarem sobre paper film i li farem uns speckles en negre. No hem quedat, Bego? Sí. Li farem uns... Mira. El pulpo feira. La popeira. Vinga, dale, popeira. Veieu, poquet a poquet, ara baixo, ara pujo. Tindrem una punta més intensa i una altra més fluixa. El que ens hem adonat és que, clar, aquestes llanes, com la que està enfonsant ara la Bego, són 52% llana merino, 48% acrílic, i ens pensem que per això l'acrílic, quan el rentes, va perdent molt de color. Creiem que és l'acrílic. Ara això ho comprovarem quan aquesta d'aquí, que això és de mitjons, o sigui, el 75% llana, 25% nylon, veurem com reacciona i si escup el color o no l'escup. No, Bego? Sí. Mira quin groc més mac i més ben parit. Ostres, jo em menjaria un ou que tingués un rovell d'aquest color, Els rovells del sol són taronjos. Depèn. No. Que sí, que hi ha gallines d'aquestes de camp que els tenen així més grocs, els rovells. Que maco. Jo quasi que aniré enfonsant més si volem només tenir una punteta blanca. Com ho veus? O és que vols tenir més que una punteta? No, ja vaig fent. Ah, vale. Veus, cada vegada baixa més, però és que si veieu, l'aigua també va agafant color. Una altra cosa és que tant aquesta d'aquí com això que té aquí la Bego, les dues els hem tingut remullant no només amb aigua, sinó que també li hem posat vinagre. Un raig. Un raig basco, que li diem nosaltres, li fotem un raig del copón. Ja veurem què passa, perquè la qüestió estem experimentant.
una altra coseta, en aquests vídeos, que ja veieu, mira, aquí vaig deixar la Bego, mira que m'ha fet xup-xup la Bego. Vale? En aquests... De blanc i no m'he tacat. Mireu-la, la tia, valenta. Doncs en aquest vídeo veureu que tot arreu nos anem fent coses. Mira, mira com ha perdut el color. Sí, gairebé tot, Gairebé ja es pot posar dins del tot, em sembla. A veure, aixeca un altre cop i ho ensenyem. Veieu l'aigua? El color queda a la llana. Doncs en aquest vídeo en cap moment us he dit la quantitat que hem agafat de res, perquè no hem comptat res, era només per provar, a veure si ens agradava fer aquestes potineries. Ens agrada, i molt. Ens agrada molt, que diu la En Bego. tornarem a fer. En tornarem a fer. Però millor. Farem apunts I farem apunts, això sí, i potser després ho expliquem. Sí. Ho expliquem tot, ja ho sabeu. Per si algú s'ho pregunta, nosaltres hem anat aquest matí aquí a l'Anfra de Girona i hem anat a comprar la llana, l'hem deixat en sense llana blanca, parlant clar i català, valen? I així. Vull dir, per provar i experimentar no cal gastar-se gaires quartos, em sembla que ens hem gastat entre les dues 44 euros. Mireu que maco que queda. Mireu. Veieu? Des davant. Mireu, veus? Així tenim el diferent color de groc. Entre les 11 ha gastat 44 euros, la Bego ja tenia els colorants a casa i ja veurem què passa. I si agafes unes pinces i no cremes, xati? No crema. No? Pues això. És Els basca. colorants, ensenyem els colorants. Sí, els colorants, no perquè veieu... veieu... No los del Dr. Eichen ni aquestes coses. No, perquè jo tinc això aquí, que amb això farem els speckles negres. Ja veurem com queda. Però la Bego tenia aquests a casa, uns Pro Gel de la casa, no sé, Rainbow Dust. Sí. Valen? Aquests són molt bons. És el que diu la Bego. De moment, a veure, no es queixa. Valen? Que podrien ser els Wilton i això. Però nosaltres hem provat... també estan molt bé, Nosaltres hem provat amb el que teníem. Us ensenyo esto? Va, anem a mirar això, a veure que la Bego ens ho ensenya. M'encanta, m'agrada moltíssim. Ha quedat un color maragda, espera't a veure si d'aquest costat pilla el color més bé, sí. Aquest verd m'agrada moltíssim. Super maco. I el meu... Veieu? I el seu, el que hem posat el rosa, I s'ha anat tirant cap a un lila, bordeus, un color així. No sé, ja veurem. Al final la Bego s'ha quedat que no ha deixat res del verd seu. En canvi jo sí que he deixat una mica del rosa inicial. Sí, ella sí. I així tinc una rosa més fosc, el que es mescla amb el verd, tinc part de verd pi i tinc el meu rosa. Ho tinc tot. I és que ho tinc tot. Ho vol tot. Sí, ho vull tot. Valen? I això ja estarà, bueno, gairebé. I això ja, mireu l'aigua com està. No, pràcticament no hi ha color. El meu ja el pots ficar dins del tot, si vols. Sí? Sí, fica-lo dins del tot perquè vull que se senti el color. Segur? Sí, punyeta, que sí. Mujer. Vale? Jo vull que el meu se senti bé el color i el deixaré una estoneta aquí. La Bego no sé què vol fer. No, la Bego es queda així. La Bego es queda així. Pues ara, d'aquí una estoneta... Mira com maco. Esto sí que és una meravella. I ara sí que l'aigua està transparente. Bueno, quasi, encara hi ha una mica de res de groc. Però bueno, d'aquí una estona ens ho tornem a mirar, el deixarem 10 minutets o així, tots dos, i d'aquí una estona ho traiem i us ensenyem. Si la Bego us els ensenya, mireu que bonic ha quedat el groc. Aquí més claret, d'aquí més intens. Ara l'he estirat sobre paper film perquè procedirem a posar-hi els speckles. Com que no tenim colors àcids d'aquests en pols, la llana ja ha estat en àcid, s'ha banyat, tota l'estona ha tingut una mica ha tingut bastant el xorretón de vinagre i tota la pesca, doncs el que he fet és agafar el color alimentari negre, li he tirat força quantitat, una mica d'aigua i provarem a veure què tal queda amb el raspall de dents i anar fent així. A veure què passa. Espero no cagar-la, molt maco que ha quedat. A veure. Vale. Vamos a verlo. Potser m'he d'acostar més. Com es veu? Tu què t'assembla, jefa? No es veu gaire. No es veu gaire, doncs n'he de fer més, això està clar. Potser és massa líquid. Ara! És que havia agafat poc, perquè tenia por. Al principi em feia com una mica de por.
Sense por, mujer, sense por. Que això ara agafarem, farem aquesta banda i després farem a l'altra, aviam què passa també. Diu, l'aventura, és l'aventura. Queda com disparat això. N'hi ha algun que queda més gordo, que es m'ha un goterón. No passa res. Però això és el que té, el arte. El arte. Sobre el blanc. I quan vegi que estic conforme, ho giraré per donar-li també per l'altre costat, perquè clar, com dic aquí, molt no, mai. Per cert, d'aquesta manera també hem provat els colorants alimentaris aquests del Mercadona, del senyor Valenciano. Vale? Què veu? Com ho veus? Vols que li donem la volta? Sí, donem-hi la volta. Pues abans me rentaré una mica això, per no liar-la. És que jo això no ho faig i us diré per què. Sí, ja ho sap tothom com va estar guapa avui. Perquè vaig de blanca. I no m'he tacat fins ara i segur que faig això i em taco. Llavors, com que l'Angie va black, doncs ho fa ella. Menys el pijama, que el pijama ja... És pijama, és aquí. D'estar. És totalment sintètic, això no pilla ni volent el colorant alimentari. En principi li faig una volta així i després potser que encara agafi i li faci un altre tom, Sí? Sí. Ho junto tot una mica. Obrint però juntant, no sé si m'explico. I que com som llista ho poso ben cap allà per haver-me de tirar cap allà, saps? Ara. I ara tornem-hi. Coño. Cuando dice eso es por esto. La he liado el pollito. ¡La que ha liado pollito! A mi m'agrada así, sense tanto... ¿Qué? Com t'agrada? Así, discreto. Perquè el que estic veient és que aquest colorant empapa molt. No, perquè tots empaparien, No té cara. És que Dios mío, un poco. És que veieu? Ella, dale que te pego con el cepillito. Venga. Eso, hazlo así, para que no me haya manchado hasta ahora, me voy a manchar. Bueno, t'ho he de dir que això després sembla ser que se va al microones. Sí, això després l'agafarem, ho embolicarem i el posarem en 2 tongades al microones, 2 tongades de 2 minuts. Ara miraré com està, si estic conforme, Sí, doncs perfecto. ja ho deixo. Tu ja estàs conforme? Sí. Deixa'm rentar les mans i donar-li una mica la volta i mirar com està. Què us sembla? Voteu sí o no? Ho deixem així? Clar que quan voteu ja estarà fet. Vull dir que no cal. que acabaré fent el que em doni la gana, com sempre. Ara, ahí està. Aviam, és més que res perquè tot arreu tinc una mica d'espectre. És que té el poder. Puestos O sea, con- aquí qui té el respaldo té el poder. Yo tengo el respaldo, yo tengo el poder, como He-Man. Pero el poder de Grayskull. Mira, Li queden bé els guants, No em veuràs pas mai treballar a sanitat, ja t'ho dic ara. Esto, no sé, és que hi ha algun puesto així que és com si li faltés. No, però Mira, això aquí. després quan se junta ja No, que està. no. Déjame fer una tongada suavecita. Així en plan suavemente, bésame, aquí, que no en té gens, aquí Sí. tampoc no en té gens, aquí tampoc. És que no queda... Bueno,
Vale. Bego, Fes. copetín, per un dia que estem experimentant, Fes. I ara un altre dia te fas tu els teus speckles. Fes. No, és que crec que no m'agraden A què no t'agrada? els speckles. Per què no? No ho sé. Pues t'has comprat una llana superpivella de speckles, nena. No sé si te'n recordes. Sí. La Nocta. Pues eso, lo he dicho. No, m'agraden els speckles marcats. Ah, i és que no són marcados. Sí, no sé com explicar-me. Vosaltres m'enteneu, ¿verdad? Clar. Los de pago. Los que están aquí darrere de la cámara es lo que tiene. Vol los de pago, ella. No, los de pago no. Vull... És que no sé com dir-ho. O sigui, discrets però intensos. Ahí està, ho he trobat. Discrets però intensos. Però els de Nocta no eren molt discrets, que diguéssim. Ai, ja la punta. M'he descuidat allà la punta. S'ha descuidat, vaja la puta. Cuidado, no te cremis. Que encara està... I no em prenguis el mòbil. No. Ara, mira, ara ja te lo doy por bueno, va. Vinga, va. M'arrenxo les mans. Us ensenyo, No sé si es veu allà. Bueno, jo crec que sí. El que passa que també Ens fem sombra. el marbre també té speckles. És que també un dia amb el raspall de dents vaig anar tirant Llavors... el marbre. Sí que es veu, Bé, ara sí que es veu. Es veu algun tacazo. Però no passa res perquè aquí se permetes tot. Això és el que tenen les manualitats, nois. Ho estic rentant una mica per si quedava una mica de líquid amb d'allò, amb tint. Tint. Vale? Perquè Que no fes tacada faci grossa. encara més taca, perquè ja en té això de taca. I ara el que faré Mireu. és així. No sé si agafar i apartar-les una mica. No cal, no? Vale? Que la lio pas, nen. Doncs agafo, embolico això per aquí. Vinga. Aquí ja m'he passat de paper, ja puc treure aquest, perquè em sobra. Sobretot millor que sigui film que pugui anar al microones, que jo he mirat perquè en tinc dos de diferents i només un pot anar al microones. Vale? Tal que sí. I ara faig un borronyín. El poso en el plat. I apa. No, mira el microones, que està brut. No, que està brut. Ara, fem 2 minuts. 2 minuts. I quan passin els 2 minuts, ho trec, ho deixo refredar una mica i el torno a ficar 2 minuts més, el trec i un cop estigui fred del tot, llavors podem rentar la llana. I descobrirem què passa. Fins ara. Fins ara! Bé, aquí ja l'hem tret del microones, del film i tot. Vale? Ja tenim el color, aquest groc tan bonic que ha quedat. Penseu que la llum d'aquí a la cuina, ja sabeu, llum de cuina. Llavors el tema speckles, n'hi ha que s'han difuminat, n'hi ha que es veuen més així en plan punta, perdoneu, és que a les sombres, a aquesta hora del vespre, hi ha algun que és taca directa, hi ha alguna zona que no en té cap, hi ha alguna zona que més, i així. I ara el que faré és donar-li una aigua per netejar i veurem si perd. Ja heu vist el que hem anat experimentant i ara us quedarà a veure finalment les troques com han quedat. Les primeres que vam fer va ser d'un sol color, penseu que hi ha llum artificial, no sé com es veurà el color, d'un sol color i era el vermell que tenia la Bego, que ja l'heu vist, i les troques han quedat així. Són menys pujades. I tot això és el... Vale? Si veieu, si ens acostem, veieu que hi ha com un resto així una mica blanc? Vale? Jo crec que és cosa de l'acrílic. Aquesta és la Càtia. Jo crec que és cosa de l'acrílic.
Si nosaltres vam tenyir, ens sortia l'aigua clara. I inclús n'hi ha que les vam deixar després amb aigua i vinagre una estona coent per dir a veure si es fixa més el color. Tot i així, quan rentam sagnaven. I creiem que és el tint que anava a parar a l'acrílic que en veritat l'escup. No sé què passarà. Vale? Aquestes són les dues que van fer només d'un sol color. És que es veuen molt roses però no són tant, són el color síndria que buscava la Bego. Vale? Aquest és un experiment. Això era directament submergir i deixar allà i ja està. L'experiment número 2 va ser això. Vam fer, com ja heu vist en el vídeo, la meitat d'un color, la meitat de l'altre. I aquí han quedat les dues troques de 50 grams cada una. Han quedat així. Queda molt xulo. Com ja veureu, després us poso les 4 aquestes i les veureu com queden juntes, que igual farem un projecte amb elles. Per cert, jo ara estic teixint amb aquesta Katia Merino Basic. Estic teixint un jersei. No amb aquesta, amb una que ja venia tenyida. I tinc la impressió que aquesta no és tan suau com la que estic teixint. Serà del vinagre, de l'àcid cítric, perquè hem provat de tot, ja heu vist el vídeo. Després la tercera que vam provar va ser aquesta. Aquesta és la que veiem al vídeo, que tenim la troca així embolicada i tal qual embolicada la posem amb aigua. Què passa? Jo no vaig comptar que això són 50 grams i no 100 i que poder l'havia d'haver apretat una mica més i al principi va agafar rosa per tot arreu. I en el vídeo heu de tenir-ho tot. Com que encara ho he de muntar, no sé com està. Però són xules, Veieu? No està mal, colorant alimentari, aigua, vinagre, llana. I l'última és la que era de tons grocs, amb speckles, que com veieu, el speckle no es veu gaire gens, perquè la Bego tampoc me'n va deixar posar gaires, perquè a ella li agradava realment el groc. Si ajunto una de cada d'aquestes, jo crec que queden prou xules per fer un coll. Jo havia pensat, per exemple, el Shifty Coll de l'Andrea Mori. Alguna cosa farem. Aquí tenim, clar, 100 grams i 100 grams, 200 grams de llana. Tu què invents, I a mi la que més m'ha agradat de tot ha estat la de mitjons. Aquesta és la de la Bego, que venia de verd, posant per un costat sobretenyint amb el color aquest cirera i amb el verd, o que no sé per aquí mig es veu una mica d'arreu, que era el verd inicial, que era un verd claret. A veure si en trobo una zona així. És que amb aquesta llum tampoc m'hi veig gaire jo, Vull dir, ja anem bé. Poder aquí hi ha una mica d'arreu del verd, però no. El verd inicial d'aquesta és el mateix que les puntes dels meus mitjons. Espereu un segon, tallo i us l'ensenyo. Ja tinc els mitjons. Veieu aquesta puntera? Aquest és el verd inicial d'on ha acabat sent això. Mireu quina passada, mireu que bonic. I aquest ha agafat el color molt millor i no l'ha escopit com l'altre. I crec que és pel tant per cent de llana, el tant per cent de proteïna animal. Veieu el verd? I anava per això. Preciós, que sí? M'encanta. Ja te la veu amb les de mitjons, serà o que jo. Potser aquí. Veieu que poder estar una mica de fons aquí? Serà el projecte que jo m'enduré a Madrid, serà uns mitjons amb l'altra. I la meva és aquesta. Té més rosa perquè ja comencem que veníem d'aquest rosa. És aquest el rosa del Socus. És aquest d'aquí. Llavors el vam submergir en verd, la meitat,
i a l'hora de submergir després en el vermell, magenta, com li vulguis dir, no vam acabar de fer tot entès, sinó que vam deixar una part que no tocava res, que és aquest, que és el rosa base. Personalment, el sobretintar llana m'ha encantat. A més, mireu que queda molt maco. No es veu tan viu en veritat, us en posaré una foto, però així és. Doncs aquí el tenim, veieu, els dos? És amb el mateix tint, ja heu vist en el vídeo, submergits a la vegada, amb llana de base diferent. Amb llana de base diferent. Però l'experiment, bé. Conclusions d'aquest experiment. Vull tornar a tenyir. Em sembla... Vaig estar parlant amb el meu home i ja m'embalava. Ja volia comprar un paquet d'aquests que venen 3 colors diferents de polvos per tenyir així llanes a l'àcid i tal. Y me dijo mamá, digo, ¿y por qué no coges y primero te compras un solo color que te guste y lo pruebas bien? Doncs sí. Si tot va normal, el que faré és comprar-me un sol color, ara a final de mes quan cobri, compraré un sol color, encara he de decidir quin. Estic pensant en blau, perquè mitjons blaus no tinc. Vale? I que no agafi i busqui i sobretanyeixi. Llana mitjons una altra vegada. Val? O lila. Lila quedaria guapo amb aquest. Amb aquest li posem el lila a sobre, 2 tons de lila, un més clar i un més fosc. Pot quedar molt maco. Val? Doncs així. Aquesta és la conclusió. Clar, si ho fem llavors... Quina és la part bona dels colorants alimentaris? Doncs que jo he pogut fer servir les cassoles de casa i al vespre estava cuinant amb elles i no passa res. A la que em posem els tints en àcid, llavors ja sí que haurem de dir no, vaig al Chinos, me compro una cassola i només faig servir per tenyir. Com heu vist en el vídeo, jo els guants me'ls he posat més aviat poc, només me'ls vaig posar pels speckles i perquè la Bego va insistir. Per mi no ho hagués fet pas. Llavors, el que dèiem, tenyir, sí, tenyiré. Ara em canvia una mica la mentalitat de què buscaré a Madrid. Però pel cas, per l'experiment molt contenta. S'ha de repetir. És un currasso del 15. Perquè van començar que devien ser, clar, és que vam haver de fer les mateixes. Això va ser un pal bastant gran. Van començar que devien ser les 11:30 a posar una cassola en el foc. Entre mig després, cap a la 1:15 o així, el nen va dir mama, mengem ja. Vaig fer el dinar, vam dinar, ens vam tornar a posar a la tarda i si no m'equivoco eren cap a les 7 o així que la Bego marxava i jo hi ha algunes llanes que vaig entrar a les 6 perquè acabessin de secar aquí dins. La de mitjons encara ahir la vaig treure cap a fora a la terrassa una altra vegada per acabar de secar i ahir al vespre vaig acabar fent les troques aquestes. Molt contenta, la veritat. Coses a tenir en compte si voleu provar-ho a casa. Busqueu vídeos on us ensenyen a fer-ho i molta informació. Ja veieu que nosaltres us hem dit allò que estem fent i pim pam pum. Més que res ensenyant que fem d'altres coses a part de teixir. Busqueu llana que sigui, com veieu aquí, com perd color, que sigui més del 50% llana, si pot ser el 100%. Al moment de... Si us feu com nosaltres, que compreu una troca i l'heu de fer mateixa, us aconsello que no només poseu cordillet, perquè això lila que veieu aquí és el cordill que hem fet servir, que és un cotó. No només a punta i punta, sinó també pel mig, perquè això s'enreda un colló i mig. I després costa seu treure-ho. Les altres que ja hem vigilat més i ja hem posat més enganx així, s'han enredat menys, com aquestes. I aquí està. Us dic, jo supercontenta amb les coses xules que hem fet aquest cap de setmana, que feia temps que volia provar-ho però no m'hi havia posat mai. Veieu? Tot un dia fent coses invents, clar,
tampoc tenim ni idea com es fa, o sigui, hem fet el millor que hem pogut. Val? Però molt, molt contentes. Espero que us hagi agradat la historieta de com hem fet això i que us hem anat explicant pel vídeo. I com sempre, si us agrada, doneu-li el like. Si us agrada molt, molt, subscriviu-vos i ja ens veiem pel proper podcast. D'acord? Pues que vagi molt bé el dia i fins la propera. Adeu!